El temps afegit entra en tertúlia amb l'actualitat dels equips lleidatans damunt la taula. Doncs vinga, tanquem aquest primer programa de la setmana del temps afegit. Saludant als estudis d'UAU Lleida Ràdio a l'Eva Cortijo. Eva, molt bones. Hola, què tal? I al Miquel Pasqual. Miquel, molt bones. Bona tarda. Excusem el Dani, que per motius professionals no ha pogut acompanyar-nos en aquesta tertúlia, però crec que hi ha tants temes damunt la taula... Més parlarem el Miquel i jo. Que amb l'Eva i el Miquel ja en tindrem prou per omplir els minuts que hem d'omplir d'aquesta tertúlia. Comencem parlant de futbol, tot i que us he dit que començaríem parlant de Lleida, ja que també ho estàvem parlant una miqueta fora de micròfons. Vinga, ens anem cap al Recasens. Comencem parlant d'aquest AM, que ha aconseguit una... Primer comencem per la part esportiva, Miquel? Sí. Ha aconseguit una victòria, la va aconseguir el diumenge, importantíssima per allò que es diu virtualment, ja poder pràcticament dir que és un equip de playoff. Sí, que falta tant cau, perquè jo encara tinc el record de l'any passat. I per el calendari et diu que l'últim és el sí, Dux. Que l'últim és el Logroño, que s'hi pot treure, però vaja, sí, l'AM si guanya un partit dels tres que li queden, jugar a playoff segur. Llavors, és això, la victòria era importantíssima l'altre dia, se suma la de l'anterior al camp de l'Espanyol, i és això, és el que diem sempre. L'AM, que jo el vaig en un moment de confiança molt bo, és a dir, està arribant bé al final de temporada, i t'estan entrant coses que abans no t'entraven i segueixes defensant com defensa sempre, que és molt bé. Llavors, va sumar tres punts importants, descartes l'Albacete de la lluita i és això, has de guanyar com a mínim un dels tres partits o esperar que el Logroño no guanyi tot, que és el que ha de fer. Per tant, si t'ho hagués dit algú al començar de temporada d'estar en aquesta situació, evidentment que firmes, perquè no només això, l'AM és que té a la Dama per sota, que està encara en playoff, i està empatat amb Osasuna, que està quart i jugaria i té el factor camp a favor. Sí. És a dir, la situació és quasi immillorable i ara s'ha de tancar. Ara estan en aquella situació de que són elles qui poden perdre el playoff, perquè és cert que aquest cap de setmana hi ha descans, sí, però és que està pràcticament a tocar. Estan molt més a prop que no pas no classificar-se. Sí, jo aquest matí també ho mirava, ho calculava a la meva manera, perquè m'agrada ser una mica així pausada, i és veritat, jo crec que el més important que destacaria és que depenen d'elles mateixes i en el moment que sumin aquests tres punts, i de fet, me sembla que al tornar de l'aturada juguen just contra la Lama. Allí, sí, al seu camp. Per tant, doncs, el més important per mi és això, que depenen d'elles mateixes i que tenen, com a diríem, tres match ball, per dir-ho així, sí, sense tenir en compte que el Logroñés, que no he mirat el calendari perquè no m'ha donat temps, no sé el calendari que té. Logroñés juga contra l'Aves a casa o s'assuna fora i contra la... No és fàcil. Clar, també tampoc no té un calendari fàcil, és possible també que en algun d'aquests partits doncs perdi. Jo crec que no arribarem a l'última jornada amb les opcions encara per classificar-se. I l'AM té a l'AMA, l'Atlètic Club B, que ja ha baixat amb Recasens, sí, a la penúltima, és Logroño. Llavors, bé, és això. A mi... No, i les sensacions. Sí, són molt... I els números, mirar els gols... Tu les veies més justes, sí, l'any passat, sí, d'arribar, i aquest any les veus bé. De fet, l'altre dia ho parlem, Rubén, us ho deia, i he preguntat, dic... Suposo que l'any passat a Europa Press i ell destacava això, que veia l'equip que estava amb moltes ganes i destacava una cosa que ho hem destacat tot l'any, que és que l'AM té a 12-13 jugadors que l'any passat o jugaven a segona ref o van baixar. I dius, clar, és que ara es veuen aquí dalt i és que tenen sang als si ulls. Volen agafar. Perquè és que van amb totes i ja es veu. L'altre dia, Aitiara, que és la que marca, porta dos partits sortint des de la banqueta i al minut 8 sí, t'enxufa una volea i t'envia cap a dins. Vull dir, això, si no tens tot l'equip endollat, no t'ho fas, perquè el normal és que si portes dos partits sense suplent, jo vaig estar al camp de l'Espanyol i l'equip va guanyar, però ella no va jugar i és la cara de dir, hòstia, no ha jugat, sí, saps? Vegades... I llavors, el normal és quan no et jugues és passar-te tota la setmana amb mala cara i d'allò... Suposo que haurà entrenat brutal, perquè si no, no el fica titular, i els 8 minuts fa gol. Llavors, veus això, que va tenir baixes, va no sé què, i surten totes, i no sé, no veus gaire la diferència. Això i aquesta competitivitat interna, que sí, és una miqueta és la clau. Sí, com el sentiment, el feeling. Tu les veus, i veus realment que és un bloc. Que és una cosa que dius, no, és immaterial. Vull dir, no sé com explicar-ho, perquè dius, ho veus o no ho veus, però veus equips que dius, mira, aquell va per la seva banda, l'altre va per la seva banda... En el cas de l'AM, ja les veus com celebren, veus clar, com la banqueta està... L'altre dia, això, a minut 8 marquen un gol i salten tota la banqueta, sí, com si haguessin guanyat la Champions. Fet, que recomano jo no hi era el partit, busquin... però he vist les imatges i és el primer que es veu, que salta tota la banqueta, que dius, veus? La narració del gol teva ja porta en aquest punt i en aquesta de dir, ostres, és que un gol al 8, i a més, mirant els números de gols a favor i a contra de l'AM,
És que aconseguir obrir allà una via per la M és pràcticament tenir una victòria a tocar. Clar, perquè és això, porta 21 gols en 23 partits a favor, però 14 en contra, que és el que menys. Clar, la M guanya per resultats molt curts, i també és una cosa que està bé, que no es fiqui nerviós en aquests resultats curts. És a dir, posen des del minut 8 i la Bacete xute, envia una falta al travesser, una, que arriba a marcar i és un golàs, però no xute més. Perquè l'AM sap això, no es fica nerviós, sap aguantar, té jugadores que curren el que no està escrit, sí. Perquè és que les veus i al minut 85 quan es canvien, fan una cara d'estar mortes, però perquè això, perquè treballa molt bé i això, jo sincerament, això, ahir ho parlava, dic, no tinc cap motiu per no creure que faran playoff, perquè veient-les, t'ho indica. Ara, jo ja soc patidor de mena. Ja pots organitzar que com a mínim algun partidet més tocarà explicar. Feia servir, crec que la paraula que havien acabat una mica cremades la temporada passada, sí. Crec que feia servir aquest adjectiu perquè hi va haver tota aquesta part més extraesportiva de l'ajut econòmic, de actes també davant de la, sí. De la plaça de la Paeria, davant de la Paeria. Sí. I avui publicàveu vosaltres al Segre doncs, que l'actual president doncs, ja està demanant una miqueta sí. Més d'atenció, una miqueta més de que com a mínim se'ns tingui una miqueta en compte a nivell instal·lacions. Sí, és veritat que l'any passat, diguéssim, que la plantilla en va ser part molt... Sí, molt activa sí. Tant, diguéssim, que també s'aprofita això, que es atura les eleccions i pel que sé, estan una mica més al marge tot plegat, i la situació és diferent. L'any passat demanen diners, aquest any els diners, i els tenen assegurats des del principi de temporada, crec, la subvenció. Subvenció directa. Aportació. Sí. I el que demana és això, que la instal·lació, diguéssim, pel que sabem, és que la Junta, el president, proposen coses i el que passa és que sabem bé, que doncs, va però com estem va. Estem parlant, clar, d'una administració pública, d'unes eleccions que no són de Lleida, però sí, són catalanes. General, sí, sí, les autonòmiques. El 12 de maig... Que estan rebent peticions de... Clar, 50. Que tots els clubs demanen que si uns volen més hores de pavelló, que els altres volen que els avisin abans quan han de jugar un altre equip i ells no poden entrenar. És el que passa, és el que passa cada any i amb tots els clubs i tots sí, els equips. Evidentment, correcte. Tenen el seu dret a demanar, evidentment, sí. Només faltaria. I més estan amb la categoria que estan. És cert, que però... I ara, si voleu, tanquem el tema d'aquesta forma, que si la M acaba ratificant el play-off, tota institució i tot el que tingui a veure amb ajudes ha de començar a planificar coses. Home, és que, però, és que l'AM... Jo no sé si el camp... No, és que l'AM primer, no just viable, anava aquí. No? Just primer. Primer. L'AM, no si puja primera, no pot jugar al Requesens. Clar. Però ja de per si. L'han de fer nou, per tot, per il·luminacions, per teles, no hi pot. Si es manté la categoria, tampoc pot jugar ara mateix al Requesens, perquè s'ha de canviar la gespa, perquè té 8 anys i per reglament, als 8 anys, no pot jugar una gespa artificial més antiga de 8 anys, per tant, també s'ha de canviar. I és una cosa que també diuen del club, que de moment no ho tenen previst. I a més enllà d'això, que ho sabem, que tot va molt lent, perquè... Ho saben a Balafi, ho saben a Gardeny, sí. Que també s'han de canviar les gespes, també. Al barri s'ha de canviar el parquet, s'han de fer moltes coses i llavors el club, pel que sé, té iniciativa de voler millorar la instal·lació perquè en els últims anys l'AM ha crescut molt a nivell d'equips, de llicències i tal, i entenc que s'està quedant petit tot i volen fer coses i l'Ajuntament doncs, suposo que, és, que té els seus tempos i s'ho ha de mirar de la seva manera. I llavors, entre aquí el conflicte de uns que demanen i els altres pues, poden donar el que poden donar, suposo. Però ahir vam començar el mes d'abril i sí. Les temporades ja enfilen la recta final. Aviat no tindrem temes per parlar. I a l'estiu ja... Serà tot a correcuita i a contrarrellotge, que en general tothom es vagi ja planificant. Qui també s'ha de, no sé si planificar el que queda de temporada o simplement centrar-se en l'entrenament de demà dimecres, és un Lleida, Eva, que aquest diumenge, i molts ho titulàvem així, i molta gent deia és que el Lleida ho ha fet tot bé, ha jugat un partit de rodó, perfecte, etcètera, etcètera, però... Al futbol has de fer com a mínim un gol per guanyar i és el petit detall que li va faltar al Lleida el diumenge per una nova, ostres, patacada i un gerro d'aigua freda important contra el Sant Andreu. Sí, la veritat és que oportunitats en fan, però si et falta el gol, que és el que diem, que és el que et fa sumar, doncs el tema es complica. El que passa és que jo ja sabeu que sóc prudent i penso, a veure, ni fa 3 setmanes quan anaven líders havien aconseguit l'ascens, ni ara que han perdut,
estan fora de l'ascens, però jo, ai, del play-off, però jo ja he sentit comentaris de gent que diu, uah, és que no faran ni el play-off. A veure, falten moltes jornades. Però és que, a més, la qüestió aquí és això de dir, falta molt, tranquil·litzem-nos tots una mica, perquè esportivament parlant, jo crec que en aquest cas doncs, les coses s'estan fent bé i l'equip, és el que parlava abans, de les sensacions fora d'esportives. Mm-hmm. Tu veus l'equip implicat, veus uns jugadors que tots que celebren, que juguen molt bé. Que si Xuli comença a la banqueta i surt Vaquero, quan canvien a Vaquero, Xuli és el primer que l'abraça. Sí. Me refereixo a que es veu un grup bé, compacte, i que jo crec realment que no s'ha perdut res encara. Evidentment, a mi em preocupa més, entre cometes, la qüestió de no han aconseguit guanyar o puntuar o treure molts punts contra els rivals directes. Contra els partits de play-off. Sí. A casa, són els partits a casa, a casa els has perdut els 3 i a fora has sumat 2 punts. Sí. Vull dir, jo crec que això... I també suposo que Viadero diumenge, tu el veuries, jo el sentia ja frustrat, perquè és que no hi ha forma lògica d'explicar que els 3 partits contra els 3 rivals directes hagis perdut 0-1 xutant 500 vegades més que el rival. L'Hèrcules és escandalós. Pues el Badalona Futur va ser igual i diumenge sí, el Sant Andreu et marca un gol que xute Josu des del mig del camp, l'envia córner Iñaki i al córner te marquen. Fa. I ja està. Perquè jo sóc un friqui absolut i avui m'ha arribat l'informe que fa Y Scout i aquestes coses, dels expected goals i aquestes coses, i que és gols esperats és 2 del Lleida, 0,3 del Sant Andreu. Vull dir, és que no pots fer res més a aquestes categories. Clar. Però ja és això. Però no és sé, el que diem, són els petits detalls que decideixen. En aquest cas, si tu no marques, no pots guanyar mai. No, és així. És evident. Com a mínim, o sigui, com a molt empataràs. Si no fas un gol, com a molt empataràs a zero. I no sé fins en quin punt... Que no em va donar aquesta sensació, perquè la primera part del Lleida, jo feia setmanes, en aquests últims partits del Lleida, que no veia una primera part del Lleida, com la del diumenge passat, amb una pressió estudiada al mil·límetre de com havien d'apretar els jugadors del Sant Andreu. Per tant, la pressió aquesta de si guanyem ens fiquem a dos del Badalona tampoc va donar la sensació que hi era. No. Perquè jo pressió no els he vist. En aquest sentit, aquesta pressió, jo als jugadors... No ho transmeten d'aquesta forma. Si la tenen, no ho deixen veure. I aquest vertigen d'estar a les posicions altes tampoc, perquè és una cosa que ho porten bastant tota la temporada. Però és que per això a mi m'és difícil de llegir la situació, perquè jo crec que no hi va haver ningú al camp d'esports que arribant a la minut 60 i marca el Sant Andreu, jo crec que molts vam dir... És que es veia venir. Sí, hi va haver com 10 minuts de silenci al camp d'esports estranys, eh? La gent s'havia de reubicar. Clar, perquè la gent suposo que també vas allà al camp i és que et deu frustrar molt que tots els partits grans acaben igual. És que és la història interminable. Clar, per això deia jo que a mi em preocupa llavors, més aquesta sensació clar, jo crec que no els jugadors, això, quan vingui l'Europa, d'aquí 3-4 jornades... No? Sí, que entres perquè és la penúltima jornada. Quan te prendis 0-0-60... Potser a les cares els dius és que ja sabem com acaba aquesta pel·lícula. Vull dir, és que és dur, però suposo que evidentment la gent, els jugadors són persones i si hi ha 3 dies que acaba la cosa igual i no pots fer res millor perquè que Xuli i Montero et fallin que un defensa tragui la línia 2 ocasions claríssimes et passa una vegada cada 10 partits. I llavors, clar, és veritat que pues, a Lleida té poca punteria, potser, o sigui, necessita bastant per marcar un gol perquè genera moltíssim. I si tot el que genera ho acabes marcant, guanyaré cada dia 5-0, li falta aquest punt d'olfacte, de confiança, que potser Xuli tenia la primera volta, Agüero, que t'arriba de segona línia, et marcava, Montero, ara no les tenen, però vaja, és que Viadero no sé què més pot fer, perquè arriben a l'àrea, fan ocasions, i rematar no pot rematar. No xuta, vull dir, per això, canvis i coses, sí, però amb el diari del dilluns és molt fàcil de més entrenador, però ell veurà les seves coses. A més a més, tu veus un bloc, que veus el bloc compensat, veus bé, fa alguns canvis i resulten, li donen... És això, és els petits detalls. Clar, en aquest cas, un petit no marcar o fallar 20 ocasions no és un petit detall. Teòricament parlant, perquè és això. Clar. El que dèiem és que si tu generes però no fas, l'entrenador ja no pot... Clar, hi ha un altre equip, que suposo que després en parlarem, que portem tota la temporada dient el mateix. Sí. I estan en zona de play-out. Sí. Clar, fa 40 ocasions, no em fan sí, cap. Sí, però no les fas. Però és el que no també parlem abans de l'AM. L'AM t'arriba al minut 8, la primera que té, i gol. I, sí. Ja, i segurament, si això li passa a Lleida, guanyes. Clar. Va com va, el futbol, i és complicat, i evidentment que deu frustrar
perquè veus que fas moltes coses bé i sempre perds, però Agüero va dir en roda de premsa, diu, prefereixo perdre així amb aquest grup, amics, va dir, no? Que no d'una altra manera, sí, que no guanyar d'una altra manera. I jo crec que també hem de tenir una part d'orgull de que l'any passat vam estar a punt de ser tercera ref. Jo el divendres o el dijous li preguntava a l'entrenador i deia, m'agradaria recuperar la roda de premsa de l'última setmana de març de l'any passat, quines preguntes et fèiem i quines respostes et donaven, però és que hi ha gent que la sensació és la mateixa. O pitjor. La sensació, que la sensació és de... És que si no es puja... Com si només poguessis pujar primer. Jo dic, jo ahir fent la mona amb els amics, ja ho vaig sentir. No, és que no farem ni el playoff. Bueno, no, també hi ha el tema... També s'ha d'entendre el context. Hi ha un tema extraesportiu de Badalona Futur i tal, que que la gent això encara crispa una mica més. Però és veritat que el futbol, que l'esport ja ho té això. És que sempre no són quatre. La gent, no, que sempre et dona molts més motius per estar emprenyat que per estar content. Perquè si no guanyes, sempre estàs emprenyat. Per una cosa o per una altra. Llavors, això ve inherent al futbol. I si guanyes, sempre hi ha alguna cosa que dius, oh. I encara que jo què sé, que passés el que passés. Portem 20 anys sense pujar una categoria. Segur que és la primera temporada dels últims 20 anys que Lleida va tercer quan queden 5 jornades. Perquè tots els play-offs que hem fet ara estan entrant a l'últim moment. Sí, i el play-off de Gabri va ser aquell estrany. I estarem emprenyats si no acabem en Lliga. És així, i no passa res, però jo què sé, però ho hem d'acceptar. És el que dic, que a vegades de la volatilitat de la visió a Lleida, allò que és... passes de ser el millor equip del món a ser el pitjor equip del món. Però això passa a Lleida, a Alacant... Sí, que els hi preguntin els del Rico Pérez, a veure com estan els ànims. Abans de parlar de l'ICG i del Llista, sí que, com que sou dos periodistes que seguiu l'actualitat dels esports de casa nostra, sobretot també la del Lleida, d'aquests equips punters a nivell lleidatà, vull ficar-vos damunt la taula aquests despatxos del camp d'esports que semblen que estan una miqueta més moguts que a principi de temporada. Ja no sé si afecta o no afecta el vestidor, si se'n parla o no se'n parla. N'estic segur que hi ha diversos jugadors que n'estan al corrent al 100%, n'hi ha d'altres que menys, però tot aquest embolic de despatxos, directors generals, etcètera, etcètera, Eva... està també embrutint una miqueta aquesta recta final de la temporada, o hem de ser capaços de separar-ho? A veure, hauríem de ser capaços de separar-ho. El que passa i el que jo crec és que això, el que et porta és ara parlo també, a banda de com a periodista, com a aficionat, el que pot pensar l'afició, de dir, la credibilitat. Ha arribat un moment que dius, ho dèiem, van bé les coses, el club sembla que es recupere, tal, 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 ara arriba això i dius, i llavors, què m'ha estat dient durant tot aquest temps? Què m'ha estat venent? O què ens han estat venent? Mm. I nosaltres, doncs perquè mira, vulguis que no estem informats de lo que sigui, eh? Però clar, la gent del carrer, és el que dèiem, no podem tenir una temporada tranquil·la. Si no és al camp, és als despatxos. I sobretot a mi, aquest capítol Javaloyes Club, el que em preocupa és la credibilitat en el sentit d'institució. Mm. I ara què? Què fem? No sé si estàs d'acord amb mi. Sí, què venem? Què fem? És a dir, és com que ja no hi ha una veritat, sinó que han aparegut diverses veritats aquí, i a partir d'aquí què fem? Cadascú té la seva cosa a dir, entenc que és difícil de demostrar qui té raó i qui no té raó, i també entenc que és evident que un club que arrossega 5-6 milions de deute amb les institucions, no pot ser flors i violes portar el dia a dia, han d'aparèixer una cosa o una altra. Sabem que Pereira ha posat molts diners i suposo que Javaloyes també n'ha posat molts, i quan entren diners de pel mig, normalment les coses es compliquen, i també és lògic que les empreses, clubs i tal, pues, hi pugui haver desconfiança i es prenguin decisions. Això ho entenc. El que passa és que, clar, uns diuen una cosa, els altres no diuen res, però en diran una altra. Javaloyes diu, per una banda, el que ell creu, i si surt algun dia Pereira, Marc Torres, Marta Pereira o qui sigui, dirà una altra cosa. En quin hem de creure? Doncs que cadascú creu el que vulgui, o ja intentarem informar el que se'ns digui. Cadascú diu això, diu allò, i a partir d'aquí no cadascú podem fer tregui res. Les seves conclusions. És evident que no fa donar la millor imatge del club, però... és que no sé, no trobo una resposta de què podria haver fet millor. Pues sí, es podria haver fet millor, però jo què sé, si Javaloyes i Pereira han deixat de confiar un en l'altre o l'altre en un, doncs
no sé, nosaltres això, som aquí per dir res. Els que no tenim diners, aquest problema no el tindrem mai. Deixeu-me anar cap al bàsquet, perquè ja se'ns està anant el temps, però vull parlar tant de l'ICG, sobretot com del Finques Prats Lleida, perquè torna aquest cap de setmana, però Eva, l'ICG en va sumar una, és igual contra qui fos, és igual on fos, és igual com fos, però victòries a finals de març, principis d'abril, contra el rival que sigui, són les que datancen en aquest objectiu ambiciós, que jo crec que ara sí ja podem dir que l'ICG força ja se'l planteja. Sí, i les victòries a casa, ja confiem en el Barris Nord, evidentment, però sobretot també fora de casa, independentment de l'equip que sigui, perquè estem veient que amb aquesta Lliga Leport qualsevol pot guanyar, qualsevol pot perdre. Sí, és de frenopàtic. És que, clar, jo cada setmana me miro la classificació dos o tres vegades, perquè del dimarts que fas una peça a dijous que en tornes a fer una altra, a veure, espera, com anava? Clar, perquè és que és això. Llavors, aquí, el bo és, doncs, com diu el Xolo Simeone, partit a partit, però sí que és veritat que... I també la manera com han arribat amb aquest tram final de temporada. Hi havia gent que demanava paciència, que es combinin, que s'ajuntin, que tothom se recuperi. Doncs ja està, i aquesta final de temporada estan arribant, jo crec que estan arribant al seu millor moment. Sí. Perquè és que no els hi fa por res. Facin el que facin, surt bé la història, independentment de si guanyes al Clavijo o guanyes a Estudiantes o guanyes al Valladolid el divendres. Sí, i que també el Forcella jo crec que té la sort, que potser, no vull ser pesat, fent el parisme, també té l'AM, que hi ha equips, Estudiantes, Sant Pau o Burgos, que és el Corunya, que si no pugen s'incendia. És un incendi constant, sí. Cada partit que perden. Força Lleida, tots entenem que està allí, però que si queda setè en comptes de tercer, doncs direm, pues juguem el playoff i ho farem el millor que puguem. Llavors, tens l'avantatge aquesta de que no tens la pressió excessiva de... Hòstia, si no quedo primer, la que se'ns lia aquí és grossíssima. Sant Andreu i Europa sí, fent la comparativa. Correcte, perquè Sant Pau Burgos s'ha cargat l'entrenador. Llavors, això va així. Llavors, està ben confiança al Força Lleida, l'afició està darrere i tens aquest puntet de nosaltres som ambiciosos, però no crec que ens hagi de poder la pressió, no, com li pot poder Estudiantes, Corunya, que cada equips, partit que se't complica una mida i veus que el pots perdre, dius, ui, la que se'm ve demà dilluns, que no podré sortir, no podré ni obrir el Twitter. O sigui que jo crec que aquest punt és positiu i pot haver-hi la Força Lleida, doncs no sé, però on arribi, perquè és que a part pot... que el missatge que sobretot envia Gerard sempre és molt coherent. Ell, que la gent sumi el que vulgui, però jo no propiciaré mai a que la gent sumi. El que deia jo, que passem de ser, per l'afició, passem de ser els millors del món a ser els pitjors. No hi ha aquest terme mig, i a vegades, i ja està bé que els entrenadors i entrenadores tinguin aquesta veu calma de dir, ei, atents, que encara no tenim mira, res. Algun dirà alguna cosa més atrevida que d'altres, però després el missatge de l'entrenador és el que envia aquesta calma partidàs, divendres contra el Valladolid, que aquesta sí que seria una victòria d'aquestes de prestigi, ja per, no sé si matemàticament, però ja assegurar... Deu estar ja ahir, assegurar els play-offs. Jo ho vaig calcular la setmana passada i encara no. Per tant, aquesta deuen estar ahir. Jo crec que aquesta jornada ja és la de ratificar els play-offs. Qui ha de batallar i molt, i amb ells acabem, és el Finques Prats Lleida, que abans de Setmana Santa tenia una final contra el Mataró a casa, i ara però és que aquesta no sé si és més final que l'altra, partint de la base de que vas guanyar i que ara necessites guanyar un altre cop contra el Girona, eh? Però és que els quatre que li queden són així, eh? Perquè sí, evidentment tu estàs en play-out, i a més, amb la complicació entre cometes, que estàs en play-out, sabent que has jugat bé, que hi ha partits que no has merescut perdre, ni que sigui per ocasions, ni que sigui per decisions arbitrals diguem polèmiques, o xarxes i que ara tu estàs jugant tot en aquest moment, en partits, clar, i tu saps que tens Girona, i després tens Barça, Reus i Voltregà. És que de tots aquests quatre... Girona, Voltregà i Reus, que esperem que en aquell moment ja s'hagi classificat pel play-off i això, ja està. Perquè clar, el Barça ningú hi compta, amb un punt amb el Barça. Si després te'l trobes, doncs perfecte, clar, evidentment. Jo crec que aquest és el dia que tens marcat de... Amb aquest vermell, des de fa 3 guanyar, setmanes. Sí o sí. Sí. I després ja veurem on t'arriba. I ficar un siri al Sant Crist per aviam si punxa el Caldes. Correcte. A més a més, ja fem el cap de setmana. Correcte. Rodó. Clar, primer mira el teu i després, quan acabis, mira a veure què han fet els altres. El que ha fet bé llista és salvar les dues primeres bales que havia de salvar i sortir de la zona vermella, que s'ha de descens directe. Sí, ara és una mica taronjat. Ara és taronja, sí. Ara estàs al playoff. Ara tirant a groc. Mira, arribem on puguem i si cal ens ho juguem tot contra qui no hem de jugar l'eliminatòria, perquè és que
que has de guanyar tot, guanyaràs el Barça i el Reus? Ojalà, però... El Reus, de moment, sí. Les últimes temporades, el Reus són la bèstia negra. Sí, però... això és veritat. Però és que és això, Barça... a veure què fa el Caldes també aquests dies. Vull dir que no crec que també que es despengin. Vull dir que aquestes últimes aquests jornades... s'agafaran a la seva posició... La gent s'aferra als resultats com pot. Llavors és això, has d'intentar tu sumar el que puguis i com més sumis, més a prop estaràs de salvar-te i si no, amb més confiança arribaràs al play-out que t'hauràs de jugar a la salvació. Molt ràpid i us deixo marxar perquè també vull parlar d'elles. També és una final la que té el Vila-sana aquest cap de setmana. És cert que demà tenen partit d'hoquei lliga femenina, però és d'aquests partits que els jugues perquè has de fer espai pel calendari europeu. I pensant en el de dissabte. Però jo crec que, Eva, que estàs pensant més en el viatge a Gijón que no pas en el partit de al acabar el partit d'aquí, clar, jo parlava amb algunes d'elles i jo els hi deia, dic, a veure, perquè és, lo del Gijón s'ha convertit ja en la bèstia negra. Llista amb el Reus. Pues el Gijón és la bèstia negra del Vila-sana. I és allò que dius, per ocasions, n'haguessin pogut fer tres més. Però dius... quan us n'adoneu que realment i us cregueu que realment les podeu guanyar, jo crec que aquestes que falleu no les fallareu, o potser en fallareu alguna, i podreu guanyar. Ja és també una qüestió, evidentment, és el partit també, en vermell, en un mes d'abril complicat sí. També, perquè després hi ha la Copa de la Reina, jo crec que la classificació al play-off, ara, sí, avui, demà, aquesta setmana, si elles, sí. Depèn de lo que facin... Sí, si perd el Corunya i guanya ells, ja estan. Res, firmen perdre demà i guanyar de dos a Gijón el dissabte. Això t'ho dic, clar, el play-off de la Lliga ja no és, diumenge, ja no és tant. Sí, és el tema però... ja ara, Champions, i bueno... ja és que ja estem amb el de sempre. Estàs a la Champions, després te vindrà la Copa, després si et classifiques a la Champions et ve la Final Four, llavors aquests ja són els partits on te jugues les garrofes i arribarà el Vila-sana on podrà competir, suposo, fins al màxim contra el Gijón i mira, si perds, doncs es tornen a perdre, com li passa quasi sempre, pobres. I si guanyes... No, però sí que és veritat que són partits... No, i si guanyes eliminat el campió d'Europa. No, i que són partits, dir... són partits cada, o sigui, cada vegada més igualats, com quan juguen contra el Fraga o contra el Palau de Plegamans, sí. Que acaben 0-1, 1-2, 2-1, 1-1... Sí, sempre d'un gol de marge o 2-3, vull dir... Està igualadíssim, el Vila-sana està allí i ara li falta tenir aquell punt de confiança, de sort, del que vulguis, de poder guanyar el telecable i fer la grossa. A un quart de vuit el dissabte, amb aquest 2-3 en contra, el Vila-sana viatja a Gijón. Eva, Miquel, quin final de temporada que ens espera? Pels tranquils que anem fent, no estarem. Agafarem, fent agafarem, és agafarem allò, com se diu, tranquil·litzants aquestos... Sí. Té, no, perquè el té encara és pitjor, però... Calma, que ens ho prenguem amb calma... Una fila, tots, però sobretot els protagonistes. Gràcies, d'aquí una setmana ens tornem a veure. Adéu-siau. Adéu. Estàs escoltant El Temps Afegit, a UAU Lleida Ràdio amb Sergi Guiu.